Lluita contra la gravetat. Atrapa el bombolla. Falten menys de 5 mesos perquè els guerrers de l'espai arribin per conquistar la Terra. Després d'un viatge molt llarg, en Son Goku ha trobat en Kaito, però abans de començar a entrenar-se ha d'aprendre a moure's amb comoditat per aquell planeta. Tinc la impressió que almenys peso 10 tones. T'has d'acostumar a la força de gravetat, que és molt més important aquí. I per fer-ho, intenta atrapar el meu ximpanzé. Vinga! Per sortir-se d'aquella prova, en Son Goku necessitava 3 llargues setmanes. Ja està, ja el tinc! Yahoo! He triomfat! Miri, l'he atrapat! Ja sabia jo que aquest noi era extraordinari. Ja s'ha adaptat a la terrible llei de la gravetat del meu planeta.